està fent honor aquí a l'Avinguda Arc de Triomf. Dic que la Mani, indignada, fixeu-vos, com una superfície estèril i cimentada que, com és Barcelona, amb una mica de ganes pot esdevenir un espai productiu i de cultiu, reivindicant la pagesia. I contra tots els polítics, urbanistes i tot el ciment que han despilferrat per tota la terra, deixant-la sense possibilitats de donar aliment. S'està preparant el planter. Molta expectativa. En el Raval hi ha un huerto comunal. Comença la plantada del planter de verdures ecològiques. L'horticultura el que salvarà la humanitat, perquè quan xapin tots els supermercats no hi haurà més remei que produir-se la pròpia verdura. Hi ha una cosa, Mani? O no?